Bon dia, som na Lucia Pietrelli i m'agradaria xerrar d'en Josep Maria Llompart. En Josep Maria Llompart va ser un poeta mallorquí que va reunir en si moltes facetes diferents. En Llompart també va ser crític literari, historiador, va ser un gran activista cultural de la vida de les illes de la segona meitat del segle XX i va ser un gran defensor de la llengua catalana a través de l'obra cultural balear i de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana que va presidir durant uns anys. El Llompart, poeta, és capaç de reunir en si influències de la rondallística mallorquina i influències de la literatura contemporània universal. És com si el Llompart escrivís amb un peu a Mallorca i un peu en el món, passada a la mà. Jo vaig descobrir en Llompart quan ja era adulta, bàsicament quan vaig descobrir la literatura catalana en general, i em va impactar molt la seva manera de revisitar les seves lectures i d'aconseguir ajuntar el món de les rondalles i de la mitologia amb la literatura més actual. Els temes més freqüents en la seva poesia són l'amor, la mort, la pàtria, amb una recerca formal contínua i molt curosa. Crec que la millor manera de defensar un poema és escoltant-lo, no? I llavors la millor manera de defensar un poeta en general és deixar que xerri, és deixar que els seus llibres encara tinguin vida. És la gran sort de la literatura, que sobreviu a les persones i queda impressa. Llavors m'agradaria llegir un dels poemes del Llompart que m'agrada especialment. Arrels i matí. Les venes de l'aigua remoregen, inaudibles, cantadores, esvalotadores, inaudibles. Més avall, els jugadors d'escacs finalitzen la partida en taules, dalla contra espiga. Les venes de l'aigua debanen el temps. Joves, xiscladores, estremidores, inaudibles. Acaronen memòries de morts sense nom, arrels tendres. De sobte, Afrodita. Sexes voladors com baballanes, arrels, orígens, terra. Comença la funció senzilla del matí, l'alba espargint roses d'Homer. Més amunt, la rella sol calaí, el demà, les arrels en la terra, les venes de l'aigua, inaudibles, invisibles. Terra, poble, país. Un home i una dona fan l'amor vorera mar, damunt la sorra, sota la llum inversemblant, constel·lada d'ullets de llangardaixos. Dafnis i Cloe, Apol·lo. Treballen les arrels, les venes de l'aigua enllà del temps. Calç artesana, paret emblanquinada, taca vermella, clap de sol. El treball segueix. Les arrels bevent la terra, les venes de l'aigua persistents, inaudibles, invisibles. Un home pinta. Visca en Josep Maria Llompart.